La presentadora en el Facebook sí que està, el grup de Carles Aranda, alcalde d'Alzira. Virtualment. Bé, donar-vos les gràcies a tots els amics i companys de la comarca. Una vegada més estem ja en eleccions, unes eleccions que per a la nostra força política són fonamentals, perquè la representació municipal i al país és la base per a poder créixer després en l'àmbit estatal i europeu. Per tant, és molt important que treballem els dies que ens queden de campanya, encara que tinguem uns adversaris poderosos, com estan demostrant-ho, però tenim de la nostra part que són gent honrada, gent treballadora, gent que ens coneix la gent i sap que ens preocupem per els seus problemes. Per tant, treballar, treballar i treballar! Res més, simplement desitjar-vos, ara sí, que tingueu molta sort en cada poble. Tenim una comarca que sempre hem tingut una presència per dalt de la mitja, és una comarca que el sentiment nacionalista està implantat, encara que no ha despegat, perquè tenim enemics, adversaris, elements que no ho favorecen. Però jo crec que el treball s'ha fet, que el treball no és 15 dies de campanya, evidentment. Cada poble, sabeu cada un de vosaltres, companys regidors, el que hem peleat en els plenaris, en els ajuntaments, en aguantar-se a uns i altres. Mira Paco Sanz, que vaig a dir-vos de Paco Sanz, en la lluita que porta en tot el que és millorar el medi ambient i les desigualtats i injustícies que tenim. Un món molt complicat, una societat molt complexa, però nosaltres som una força, diguem, que ho arreplega. I aquest sentiment, com diguérem ahir en la roda de premsa d'Alzira, som una coalició de colors. No tot és blanc, no tot és negre, nosaltres sí que acaparem aquesta sensibilitat que la societat demana. Estem al costat del que treballa, estem al costat del que demana justícia, estem al costat del que demana serveis públics de qualitat, estem al costat del que vol que se respecte els seus drets quan va a l'Ajuntament, quan va a la Generalitat, i també del que vol cobrar, perquè el que treballa vol cobrar, i la Generalitat de Camps sabeu que no paga a ningú, sabeu que no tenen diners, i així i tot estan fent una campanya com si foren els més rics de tot el món. Per tot això hi ha que buscar el canvi. Votar per el canvi és votar compromís. Moltes gràcies i el divendres vos esperen al Alzira, que tenim el sopar a nivell local. Gràcies! Fa goig veure tantes candidatures, sé que esteu fent un gran esforç, sabem que la Ribera és una comarca decisiva per al nostre projecte, per a aquest projecte compartit que hem anat vertebrant, hem anat sumant. Així s'ha fet un gran esforç per a sumar en compromís a moltíssima gent, moltíssimes candidatures, i estem d'enhorabona, perquè som una força decisiva i insubornable en tot el nostre país. Tenim la millor gent, la més preparada, la més treballadora, la que sap fer la política en proximitat, i la Ribera, no ho dubte, tindrem uns magnífics resultats el 22 de maig. Disculpeu que s'ha arribat tard, però la gent que hem estat avui en Dénia, tenim una bona candidatura, recuperarem posicions a Dénia, hem estat a Pego, en gent que s'ha compromès, perquè aquesta gran coalició no és només dels partits, del bloc, d'iniciativa, dels verds, sinó que hem anat juntant més gent, hem anat sumant més col·lectius, més ciutadans que diuen que ja està bé, que s'ha de fer la política d'una altra manera. I per tant això ho anem vertebrant i tenim persones que s'han compromès, com Josep Nadal, el cantant de la Bossa Sorda, que està fent una autèntica campanya per el nostre projecte.
del qual jo vull dir que gràcies, Diego, pel teu compromís, que eres la peça clau també de la Vinga, hay que pujar i fer-te la foto, va. Ya que donar la cara. Y Diego donar la cara per este país. Ens coneixem, sabem el que està en joc. I vostè ha de dir que dos coses primeres. Una, hem presentat 290 candidatures i 30 de candidatures adherides. Sabeu això el que significa? 12.000 persones compromeses en la campanya electoral. Això és una força brutal. Això estem presents en tot el territori. Des de Sant Fulgencio... No ho rigau, que jo ja he fet allí un acte, Des de Sant Fulgencio fins Elda, passant per Benicarló, Vinaròs, Bunyol, 290 candidatures i 30 candidatures que es donen suport, que encara no ho teníem madur per a comprometre's al 100%, però donaran suport a nivell autonòmic. Això és una cosa insubornable. Segona, van guanyar el debat. Van guanyar el debat, encara que ho han volgut ocultar. Però el del debat, fixeu-vos una cosa, és el símbol de lo que està passant en este país. El debat va ser imposat per el Partit Popular, per la majoria absoluta del Partit Popular, via el Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana. I aquest Consell d'Administració el tria les Corts Valencianes. I per a triar-lo necessita una majoria qualificada. El primer que li vam fer quan vam arribar a les Corts li van dir al PSOE: per què no ens plantem i no aprovem el Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana fins que no tenim cap la garantia de que Televisió Valenciana va donar una informació neutral, objectiva, veraç, de servei públic, no al servei del PP, i ens plantem i a veure què passa. Plantegem una posició democràtica per aconseguir que el Radio Televisió Valenciana sigui de tots. No van voler. Es van estimar més repartir-se els càrrecs amb el PP. Però és que s'han repartit el Consell d'Administració de Radio Televisió Valenciana, s'han repartit la sindicatura de comptes, s'han repartit la sindicatura de greuges, s'han repartit la mesa de les Corts, s'han repartit els representants del PP i del PSOE en les caixes d'estalvis que ens han furtat, que ho han aplaudit, les han banqueritzat i se n'han anat a Madrid. S'ho han repartit tot. Fixeu-vos en esta legislatura tan dura, tan difícil, tan conflictiva, PP i PSOE s'ho han repartit tot. El reparto, són el sistema. Si no s'ho hagueren repartit en aquest moment, podríem haver plantejat un debat, com la paraula indica, que podríem haver debatit, podríem haver interpel·lat a una hora millor, però clar, d'aquesta realitat, d'aquesta situació, tenim el que es mereixem. I el